Doncs avui celebrem el tradicional torneig de bàsquet de 3 contra 3 al carrer. I és una activitat que ja portem diversos anys repetint als nostres carrers de la ciutat de Viladecans. És molt important en el sentit que participen molts dels joves que participen en els equips més formats, diguem, que estan actuant en les lligues de Catalunya i, per tant, per ells és molt important poder expressar-se més lliurement, amb una activitat més lúdica i més tranquil·la amb els seus amics.